Les pomes que ha tallat en Xavi, un dels seus alumnes, es barregen quan ja són mig cuites amb la polpa d'un mango. La poma acapara la meitat de la producció frutícola d'Hongria. En canvi, el mango encara és una fruita exòtica. A més del sucre, a la cassola també hi ha canyella i suc de llimona. I encara que tot plegat sembli la preparació d'unes postres, cal aclarir que és una sopa freda d'estiu. Els hongaresos són amants d'incorporar la fruita al menjar, ja siguin sopes, salses o compotes. Y comemos la compota junto con la carne, ¿no? Pues la fruta como postre, yo no conocí. Nunca jamás comí fruta. No. Después de haber comido tres platos y acabar con fruta, nunca, en Hungría nunca comimos así. Però ara ajuda Limi a espessir la sopa amb una mica de llet i farina. Després es rectificarà de sucre i llimona i es deixarà refredar a la nevera fins l'hora de l'àpat.